l'equip de la Gran Ruta es troba enmig d'una aventura única. Han de travessar tota l'Índia i el Nepal a bord d'un minibús. És el repte solidari que els ha proposat la mallorquina Quica Simó. Ella fa feina amb els nins més pobres de Calcuta i d'altres zones de l'estat de Bengala Occidental. Fa gairebé 10 anys va fundar l'ONG Els Nins de Tòpsia perquè els fills de les famílies més marginals de la zona poguessin tenir una educació. L'ajuda Akhtar Hossain, que du el dia a dia de l'organització. Ells dos són un pilar fonamental d'aquesta aventura solidària. Conozco a gente de la Fundación 17.000 Pies, de la zona de Ladakh. Se pusieron en contacto conmigo para saber si conocía a alguien en España que les pudiese ayudar con el transporte de los niños a la escuela. La finalitat de tot aquest repte proposat per Nakika és entregar el vehicle a Ladakh, al nord de l'Índia, perquè els nins d'aquesta regió d'alta muntanya de l'Himàlaia puguin desplaçar-se i anar a escola. I ens ho vàrem pensar, vàrem dir que sí. Hauran d'arribar-hi abans que la zona quedi aïllada, perquè quan comencen les nevades, tanquen les carreteres. Cruce puente, que haya desprendimiento y avalancha. Però avançar no serà fàcil, perquè està a punt de començar l'època del monsó i les pluges torrencials ja estan dificultant el trajecte. En el capítol anterior, els membres de la Gran Ruta varen cometre un gran error. Todo parecía que iba bien y el autobús se ha parado. Pensamos que es la gasolina. No entiendo cómo nos pudimos quedar sin diésel. Can you take me to the petrol station? No només feia falta trobar combustible, sinó també qualcú que els purgàs el motor perquè tornàs a posar-se en marxa. La situació va ser molt tensa i varen esclatar els nervis. Yo a Javi le veo muy, muy despistado al volante. Está muy despistado. Empezaron a buscar culpables y parece ser, o me da la sensación, que el principal culpable soy yo. Després d'hores i hores, per sort, els esperava el Llac Xillica, un paratge on varen poder descansar i oblidar un poc tots els nervis. Lo hemos hablado entre todos y mejor descansar. Que me trobo cada vegada més esgotat, no? Però calia seguir amb la ruta, en què els esperava un altre moment de tensió, la frontera per entrar a Bengala. Allà els varen fer xantatge. Els varen demanar doblers a canvi de no registrar-los la documentació. 200 rupies, és el que m'he entès. I no varen tenir més remei que pagar el suborn, perquè encara no tenen els documents originals. Viatgen amb les fotocòpies dels papers del minibús. Hem pagat el soborno i hem continuat. Al poble de Dantan, la gent va fer tot el possible per trobar-los un bon lloc per dormir. You are our guest. Muy bien. You can contact with the block development authority. Oh, yeah? I al final varen passar la nit a l'Ajuntament, on van agafar forces per afrontar els dies que els esperen. Toca entrar a la caòtica ciutat de Calcuta. La Gran Ruta. L'equip de la Gran Ruta acaba d'arribar a la primera gran ciutat. Calcuta, la capital de l'estat de Bengala Occidental. És una ciutat caòtica, plena vessada de gent i amb un trànsit que supera tot el que han vist fins ara. Tota aquesta voràgine els deixa al·lucinats.
Aquí s'han de trobar en Nektar. Els ha dit que els espera al Citranian Hospital. Des d'allà els guiarà fins a la seva destinació dins la ciutat, al barri de Tòpsia. És on es trobaran amb la mallorquina, Quica Simó. Citranian Hospital... 1 km. Citranian Hospital... Citranian Hospital. Citranian Hospital... Kilometer? No. 2 km. Citranian Hospital? Citranian Hospital. Left? Left and right. Oh, bala, oh, bala. Un signal, eh? Signal. Signal, ja. Ah, signal que hagué, va, etala. Cadascú te diu una cosa. Un te diu en 1 km, un altre te diu 3, un altre 15... Però ubicar-se a Calcuta és de bojos. És estressant. Tot i els problemes de comunicació, i després de 2 hores circulant enmig d'un trànsit caòtic, arriben al Citranian Hospital. Creo que es esto. He visto un cartell que pasaba, pareix que posava qualque cosa per escudar al Citranian Hospital. Vaig a veure si vaig anar tard per aquí. You know, you told me hang on to be safe. You know, oh. You are a good teacher. Yeah, thank you, man. ¿Qué pasa? He trobat en Nektar i ara m'ho du cap a Tòpsia. Menos mal que lo hemos encontrado porque ya estaba bastante histérico de conducir por esta ciudad. Després de 17 dies i 3.320 quilòmetres, tornen a trobar-se amb Nektar. Hi, Nektar. Yeah. Nice to meet you. Thank you, man. This is my brother, Hello, Javi. Nice to meet you. Yeah. Nektar és la persona que més ha ajudat l'equip de la Gran Ruta des que han arribat a l'Índia. Gràcies als seus contactes a la ciutat de Madurai, varen poder comprar el minibús. Okay. What problem? அந்த ஒர்க்கை முடிச்சுட்டு பார்த்து கொடுத்துருவோம். வை அவர் ஒர்க் நோ ஃபாஸ்ட் ஃபைவ் மினிட்ஸ் ஒர்க் தான் அது முடிச்சு கொடுத்துருவோம். ஃபைவ் மினிட்ஸ் ஃபைவ் டேஸ் ஒன் ஓ கிளாக் ஒன் ஓ கிளாக் ஆல்ரெடி. Ell va ser clau perquè les reparacions funcionassin i és qui du la gestió dels papers del minibús. S'encarrega que estiguin en regla i l'equip pugui circular sense problemes per l'Índia. It is not easy because all the paper finished today. Only one paper left. El principal motiu de l'arribada de l'equip a Calcuta és recollir els papers del vehicle. Y cuando estén los papeles listos, los originales, dentro de 10 días, Nektar vendrá, los cogerá, volará a Calcuta y nos los dará cuando nos volvamos a ver. Ell els guia fins a Tòpsia, on els espera la mallorquina, Quica Simó. Ja hem arribat a Tòpsia. Aquest barri del que tant hem sentit xerrar, per els nins que en Quica cuida aquí i ajuda. Tòpsia és un barri de l'est de la ciutat de Calcuta on viuen milers de persones en condicions de pobresa extrema. Pues la Quica ja els espera. Encantada. Bienvenidos a Tòpsia. Muchas gracias, ¿eh? Ha costado llegar, pero... Sí, sí. Sí. No, sí un viaje, es un viaje largo, pero pensaba que nunca llegaríamos. Ja són al barri de Tòpsia. Dormiran a les instal·lacions de l'ONG de Quica i Nektar. Han de descansar perquè demà els espera un dia d'emocions en un dels barris més impactants del món. Miles y miles de personas que viven hacinadas entre chabolas y que están destinadas prácticamente a vivir toda su vida ahí. Te quedas allá un poco malar. Por eso aún tenemos dentro la función de Quica.
dia estem a Calcuta. Això és el barri de Tòpsia. I estem a l'escola de Quica Simó. Per a nit de Tòpsia. Es fa de dia a Tòpsia. En aquest suburbi superpoblat de la ciutat de Calcuta, la gent lluita cada dia per sobreviure amb els pocs recursos que tenen. La majoria dels habitants són analfabets i les taxes d'atur són molt elevades. Aquí, en aquest entorn, és on fa feina Nakika Simó. Està malament. Engio. Quica. Tòpsia. Tothom coneixen a Quica? Els habitants del barri de Tòpsia també professen un gran fervor religiós. Però amb una diferència. Aquí, la majoria són musulmans. Però, com tota l'Índia, totes les religions conviuen en pau i amb un respecte absolut entre elles. Passejant pel barri, l'equip de la Gran Ruta coneix la realitat del dia a dia dels seus habitants. Fijaos, esta persona lo que hace, esta es la parte de arriba del zapato, y lo que hace es, está haciendo los agujeros para poner los cordones. Una vez tiene la parte de arriba del zapato hecha, pasa esta fase, y en esta fase, este chico, que es de origen nepalí, lo que hace es, pone esto en la horma del zapato, entonces tiene que conseguir que se pegue. Fijaos, este está sin pegar y este está pegado. Le ponen cola, le ponen un palo de polo y pegamento por todo, de manera que esto, que lo que era esto, ahora es esto, ya empieza a tener forma y la fase final es ponerle la suela. Luego lo mandan a China y en China le ponen la etiqueta de Made in China. Y se vende a un precio bastante económico, ya que la mano de obra aquí es muy barata. How much? Kin nae? 300 rupees. El precio de esta bota son 300 rupias, unos 4 euros y medio. Luego en el mercado se vende por bastante más. Espai reduït, és que les tendes són molt petites, la meitat de les feines se fan en el carrer. Tenim un carboner. Aquí està cuinant aquest senyor. Salam aleikum. Mostero. Se cuina, és de carbó, carbó que no s'ha deixat. Aquest no han d'anar massa enfora a cercar el carbó perquè ho tenen allà mateix. Este callejón está lleno de porquería, de basura, y la gente la tiene que recoger para poder llevarse algo a la boca. La gente recogiendo las botellas, la basura, que luego la venden y se la pagan a peso. Caña de sucre, a ver si... ¿Quina? Das rupees. Das rupees is 10 rupees. Ok, check. Ok. Està super dolç. Boníssim. En este descampado aprovechan para tender la ropa que lavan justo aquí al lado, fijaros. Es un tendedero gigante. Está situado junto a la orilla del río, donde la gente viene a lavar la ropa. ¡Salam aleikum! Llegan a conseguir un blanco nuclear. Es sorprendente porque lavan la ropa al lado de la basura.
Javi no vol acabar el passeig sense veure on viu aquesta gent. Bueno, nos han invitado aquí a unas chabolas que están fuera del slam, están en la ciudad y vamos a echarle un vistazo. Ella es Rosy. Rosy. Yeah. Ok, ella habla bastante bien inglés y nos puede enseñar un poquito las cosas que vamos a ver por aquí. Ok, Rosy, nice to meet you. Oh, thanks, meeting you. Okay. Viven todos los familiares, una tía, sister, cousin. Yeah. Una prima. He's all my sister-in-law. Sister-in-law, ok, sus cuñadas. He's all my mother-in-law. Vale, su suegra, su cuñada, hay primos, tíos, todo como un gran hermano. How many people live here, just in these houses? 50. Yeah. And how many houses are there? 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7? En 7 casas viven 50 personas. Estamos aquí en la casa de Rosy. Ella vive aquí con su marido y sus 3 hijos. Es una casa bastante humilde, muy pequeñita. Y fijaos, en esta cama duermen 3 personas y en el suelo duermen 2. So, who sleep on this bed? Me, my husband and my younger daughter. Okay. And on the floor? My son. Okay. And I have one more daughter. And how long have you been living here? I've been living here since 14 years. 14 years. I've been married last 14 years. Wow. That's married good. At a very young age. Yeah, at what age? At 20. Los niños están dentro de las casas porque hace mucho calor fuera. Y aquí, si os fijáis, tienen el agua. Con el agua se pueden asear, la utilizan para cocinar. Y ahora, por ejemplo, Rosy nos ha tenido que dejar porque tenía que cocinar antes de que llegara su marido. Els nins ja són a l'escola. Ha arribat el moment de conèixer la feina que fa la mallorquina Quica Simó a Calcuta. Bueno, Quica, ¿me puedes explicar qué hace una mallorquina aquí? Bueno, yo llegué aquí en Calcuta en 2006 y bueno, vi el problema que había con los niños de un barrio de chabolas. Estuvimos hablando con las familias, les pedimos qué era lo que necesitaban para los niños y nos pidieron que les ayudásemos a escolaritzar a sus hijos y desde entonces es lo que hacemos. L'organització de Naquica va obrir el primer centre escolar per als infants de Tòpsia l'any 2007 i ha anat creixent amb els anys. A l'ONG ja hi tenen 180 alumnes, 127 dels quals estan escolaritzats i ja hi fan feina 8 professors. Al principi lo que hicimos fue eran niños que nunca habían ido a la escuela. Los preparamos con una educación básica en bengalí, en hindi y en inglés. Y una vez que están preparados, los colocamos en escuelas oficiales, pagamos cada año las matrículas y por la tarde, cuando acaban el colegio, pues vienen aquí y hacen nada, tienen el apoyo de los profesores para hacer los deberes. Los preparamos también para los exámenes y bueno, más o menos es lo que hacemos en el centro. Funcionen gràcies a les aportacions dels socis, a la feina dels voluntaris y los dobbers que recapten a Quica a Mallorca. Debe ser difícil conseguir esa financiación para... Es complicado, desde hace, es complicado. La verdad es que desde hace 2 años la cosa está bastante complicada, pero bueno, no nos rendimos y ahí estamos. Y gracias también a los apadrinamientos. Hace poco que hemos empezado a apadrinar a niños. Tenemos a 3 niños apadrinados, que bueno, es un buen comienzo. Y bueno, han sido apadrinados por gente que estuvieron hace 2 años aquí en Calcuta. Y bueno, ellos mismos decidieron a ayudar a estos niños. Bueno, ¿y Aktar qué pinta todo esto? ¿Qué hace? ¿Cuál es su misión? Aktar, pues su misión, bueno, yo estoy 6 meses en España. Y en el tiempo que estoy allí necesita ver a alguien de confianza que controle todo esto. Y él se ocupa de todo, todo lo que está relacionado con el centro. Y si hay problemas en el barrio de chabolas, por ejemplo, si hay problemas con los niños, con los padres, él me informa de todo.
she is the founder of our Los Niños de Topsia, and she is doing lots of events and stalls and all. She work very hard, and she keep money to send the children. And I'm here to take care of these children. So one day I think you can visit to our Los Niños de Topsia and see our school. Veo que eres como la madre de todos aquí, ¿no? La verdad es que hay mucho cariño. Son niños que ya hace 9 años que trabajamos con ellos. Los conocimos muy pequeñitos, si quieras o no, hay un cariño entre nosotros bastante grande. He visto que cuando abren la puerta van corriendo hacia ti, te abrazan, te dan besos. También es que he estado bastante tiempo fuera. A veces las cosas no... Bueno, en el 2014 no fueron muy bien las cosas y he estado 14 meses sin venir a Calcuta. Y claro, ha sido, no, yo los he añorado mucho, pero ellos también me han añorado a mí. Y esta tarea me imagino que es titánica, que debe haber momentos que te pega un bajón y dices, me paro, lo dejo. No, no, eso nunca lo he pensado, no. Pararse o rendirme, no. El problema es que sí, que es una lucha constante y a veces piensas que no nos lo merecemos, ¿no? Que llevamos muchos años trabajando para estos peques y que ellos se merecen lo mejor y... Pero no, nunca he pensado en dejarlo, no, nunca, para nada. Me he emocionado al ver que una persona como Kika daría su vida para que estos niños tengan una posibilidad de salir de la pobreza y creo que es de admirar. He's crying. I don't know what I say, he's crying. Javi. ¿Ya? Sí. Venga, va. El problema de hacer un duro trabajo y luego ves que un niño se va por el camino de la droga, que se casa a los 14 años, que se queda embarazada a los 15, auténticas barbaridades. Somos una familia. Somos una familia y bueno, y aquí luchando por toda la injusticia que hay en este mundo. Es como un, no sé, como un oasis de... No sé, de alegría dentro de aquest món tan gris, ¿no? Gracias por venir. Gracias a ti por abrirnos las puertas, por dejarnos estar aquí. Siempre bienvenido. Y ver la realidad, que es bastante bonita de ver, pero es muy buena, la verdad. Está bien, los peques están bien y eso es lo importante. Encontrarte con gente como esta es muy complicado y cuando tienes la oportunidad, lo mejor que puedes hacer es sentarte, escucharlos y aprender de ellos. ¿Moltes? Gràcies. Gràcies. Kika. Kika. Per ajudar-nos. Ok. Very good. A clapping for Kika. La funció que fa l'ONG als nins de Topsia, la feina que fan a Kika i Nectar, no es pot entendre sense visitar l'Slam, d'on venen la majoria dels infants del centre. Aquestes barraques precàries s'acumulen sense cap tipus d'ordre ni neteja al voltant d'una riera totalment contaminada. Els blanquejadors i les fàbriques de cautxú de la ciutat són els causants principals de la pol·lució mediambiental. Nakika els fa d'anfitriona per la part més pobra del suburbi de Topsia. Ara entramos en la casa de Baby, una de las chicas que va a la escuela con Kika. Baby para mí es una niña especial. Desde el principio pues es uno de los motivos en por qué he empezado también a trabajar con estos niños. Aquesta zona, la més marginal de Calcuta, a poc està sent acorralada pels grans edificis. Cada dia es nota més la pressió urbanística. El contrast de Topsia amb els barris que l'envolten ja és molt gran. Hi ha edificis i qualque gratacel
a pocs metres de les barraques. ¿Cuánta gente vive en esta casita? En esta casita viven 5 personas, lo que son los padres y 3 hijos, 2 niñas y un niño. Y todos duermen aquí. En How many years you living here? I'm 17 years living here. All bathrooms are rubbish. 17 años viviendo aquí. Aquí hay 3 generaciones. Es una pasada. La falta d'oportunitats a la vida d'aquestes famílies de l'Islam fa que la misèria es perpetuï. La pobresa extrema és un cercle viciós. Baby nos va a enseñar el baño de su chabola. Here. Tremendo. Aquí hay un agujero y todo va al río directamente. Increíble, ¿eh? This kitchen. Esta es la cocina. Aquí, cooking, mom. Tienen la cocina justo al lado de la cocina de la otra chabola. Estamos a movilidad de que esté bien. No tienen casi res, pero se están desviviendo por convidarnos a té, galletas, sucria. Y volen comprarnos refrescos, han dit que no. Que amb això estan més que contents. Però tot i la pobresa i la misèria, la vida a Tòpsia no atura ni un instant. Els nins somriuen i la gent fa el que pot per sortir-se'n. Tanto Akhtar como Kika parecen los padres de todos estos niños. En el centro hemos podido ver el cariño que tienen esos niños hacia ellos. Y luego en el slam que nos paseamos con Kika y todos los niños querían abrazarla, darle la mano, darle besos, que ella entrara en su chabola. He hagut de fer un esforç més de 20 vegades per no mullar la llagrimeta. Miles i miles de persones que viven hacinades entre chabolas i que estan destinades pràcticament a vivir tota la seva vida ahí. Te quedes allà a poca edat. A veces nos preocupamos por chorradas y esta gente que vive en la miseria y está con la sonrisa en la boca. Te ofrecen todo lo poco que tienen, te lo ofrecen. Y nosotros muchas veces estamos preocupándonos por tonterías. A favor del occidental, esto no se concibe, ¿no? Y por eso aún tenemos mérito la función de Kika. La visita acaba amb la pluja torrencial. Això els recorda que el monsó els segueix de ben a prop. Encara queden molts quilòmetres fins a la destinació final i hauran d'anar aviat perquè no els agafi de ple. Però tot i això, decideixen que encara quedaran un dia més a Calcuta. Cau la nit a Tòpsia. Estem al mercat de les flors de Calcuta. Un puesto impressionant. Flors de tot tipus. El hombre caballo. Tot un espectacle, eh? Creo que vale la pena volver. Avui en Akhtar m'ho du d'excursió per Calcuta. Està tuneant aquí el Richo. Aquest serà el nostre vehicle el dia d'avui. A veure si partim. Vamos! Comença el nostre dia en un rickshaw. A veure on vols tu. Després d'un dia coneixent la realitat del barri de Tòpsia, avui se'n van a visitar la resta de Calcuta, o Kolkata, com diuen a l'Índia. És la segona ciutat més gran del país. Hi viuen 14 milions de persones, i com que va ser la capital de l'Índia britànica, és plena de monuments, edificis senyorials i grans blocs d'oficines.
edificis que han deixat els anglesos quan això era la capital de la Índia. La gent del país considera Calcuta com la capital intel·lectual i cultural de l'Índia. La vida flueix per aquests carrers, plens de mercats i comerços i de trànsit infernal. Als parcs, la gent es diverteix amb l'esport nacional, que aquí no és el futbol, sinó el críquet. És una ciutat plena de contrastos. Els barris residencials més moderns es barregen amb els suburbis més pobres i amb les zones turístiques. Aides ponts, tòpic. La primera aturada és el famós mercat de les flors de Calcuta. És just sota el gran pont de Howrah, a l'entrada de la ciutat. És un festival de colors i olors que s'instal·la cada dia a la vora del riu Hooghly. No va dirigit als turistes, sinó sobretot als clients hindús de la ciutat. Estem al mercat de les flors de Calcuta, just a vora del pont de Howrah, un puesto impressionant, flors de tot tipus, tot ple de gent, molta vida, molt de colors, molt d'olors que ens arriben. Las flores van muy unidas a la espiritualidad de este país y las puedes ver por todos los rincones. En los altares de las casas, en los templos, en las bodas, en los funerales. Es algo que va unido a este país. Namaste. Namaste. Fijaos, este pequeño establecimiento, son unos verdaderos artistas donde confeccionan todo tipo de coronas y con las flores hacen auténticas maravillas. Eso son coronas per se dona, per se boda. ¿Veis? Se posen així. Estos son collares que se utilizan en las bodas. Este tipo de collares se hace la ofrenda a los dioses, se pueden ver en los templos y en las casas, en sus pequeños altares. Son impresionantes. Esto, 10 céntimos de euro, es baratísimo porque es un trabajo bastante elaborado y yo creo que podrá quedar fantástico en el autobús. Ok, tú. El Mercat de les Flors és un lloc per perdre-s'hi, però toca seguir amb la visita per Calcuta. Continuen el viatge amb Richo. La següent aturada és la zona del temple de Kalighat, una aturada obligatòria per a turistes i per als que no ho són. És una zona molt viva i concorreguda. Tot gira al voltant del temple consagrat a la deessa Kali, que segons l'hinduisme és la patrona de Calcuta. Aquí es troben edificis com el de la Mare Teresa de Calcuta. Vinc a veure el temple de Kalighat, patrona de Calcuta. Les paradetes s'aglutinen al voltant del temple perquè els devots puguin comprar ofrenes per als déus. I parlant d'ofrenes... Tot un espectacle, eh? Venir a un temple a la Índia... Te trobes de tot.
pobret de sa cabreta, no li queda molt. Tots els negocis es mouen al voltant del fervor religiós, que respira l'ambient. I dins el temple de Kalighat, la gent es purifica banyant-se en les aigües sagrades, que provenen del Ganges. Hemos encontrado un trabajo que puede hacer Nacho en este país, finalmente. El hombre caballo, creo que se le puede dar bien. Mi madre se pondrá contenta. Es fa de nit, i després de passar el dia visitant la ciutat, Nectar els proposa anar a casa seva, a conèixer la seva família. So, this is my mother. Hello. Halima, nice to meet you. Javi. She is my daughter. Okay. Halima, nice to meet you. What is the name of your daughter? Cynthia. Cynthia, Javi, nice Cynthia. To meet you. Qué guapa. Beautiful name. this is your house? Yeah, where I born. You were born here? Yeah. In this room. Same bed? Yeah. How many brothers and sisters? I have three sisters and two brothers. One brother, younger brother. So we have five. Seven here. Seven. With your parents. Okay. Tres germanes i dos germans, els pares, tots en el mateix llit. La casa de los padres de Akhtar era un micropiso, debían ser 9 metros cuadrados, y ahí han vivido 7 personas, Akhtar, sus padres y todos sus hermanos. Cuando ves la situación en la que vive, te das cuenta de la cantidad de cosas que tenemos en casa que nos sobran. Després d'haver conegut la mare, na Kalima, i la filla, na Cíntia, els conviden a sopar. La mare s'ofereix a preparar-los uns plats ben autèntics. Y fijaros en esa cocina tan minúscula todo lo que ha preparado para nosotros. So, Akhtar, what is this? This is chicken and potato curry. It looks like eggs? Eggs. Boiled eggs. And what is this? Rahu, river fish. Ah. This is beef. Okay. Beef. Serà la primera vegada que mengem ternera aquí a la Índia, perquè totes les parts on hem estat són sagrades, les vaques, i no se les mengen. Però com ells són musulmans, sí poden menjar. Su madre nos ha cocinado una comida muy variada y riquísima, y es una muestra más de la amabilidad de la gente de este país. Está buenísimo. Se me desfà a la boca. Yo creo que es el millor pollastre que he menjat a la Índia. Yo me llevaría la madre en el bus. Halima, su cría, hacha gana. Su familia tiene los monederos llenos de nada, pero te ofrecen lo poco que tienen. A més de fer feina amb na Kika, Nectar els conta que també té un negoci propi, un lloc on fan sucs naturals. Está muy bueno, tiene un sabor diferente porque le ha metido sal, pero me gusta, está rico. Very good, Akhtar. Thank you. Shukriya. Han estat dos dies carregat d'emocions. Han conegut la realitat de la ciutat de Calcuta i del barri de Tòpsia. Avui serà el darrer vespre que passaran aquí. Demà els toca posar-se en ruta. Una altra vegada. És una ciutat que és estressant i bruta i superpoblada, però la que deixem un trosset del nostre cor, no? Hemos pasado unos días inolvidables aquí en la ONG Los Niños de Tòpsia, pero bueno, creo que el huésped y la pesca a los tres días apesta. Es momento de irse, somos cuatro, tampoco queremos molestar. Y ya tendremos alguna ocasión para volver a visitar este centro porque creo que vale la pena volver. L'equip continua amb el viatge solidari que els ha de dur fins a l'E. Avui
han arribat a Calcuta. En aquesta gran ciutat de l'est de l'Índia s'han retrobat amb Nattar i la mallorquina Kika Simó. Els han mostrat la feina que fan tots dos en el barri més marginal de la ciutat, a l'ONG, els Nins d'Atòpsia. Ha sido salir de Calcuta y empezar con los problemas. Ha empezado a llover fuerte, el monzón viaja con nosotros. Y lo pitjor es que tenim a Dani fet por. Me temo que vamos a tener que llevarlo a un hospital porque si sigue así... No tira. Y el bus va més a poc a poc. Nos dice que hay que cambiar los discos de embrague. Vamos a ver si tenemos suerte y a ver si llegamos a Cachemira.